El sistema democràtic espanyol. Espanya, un estat democràtic. Espanya és un estat democràtic, constitucional i parlamentari. L'estat es caracteritza perquè es regeix per als principis de llibertat i igualtat, amb sufragi universal, i una monarquia parlamentària com la base dels seus principis democràtics. Una democràcia constitucional. El 1975 va finalitzar la dictadura franquista, comportant un règim democràtic expressat en la Constitució de 1978. La Constitució recull les normes que regulen el govern i implanta els drets dels ciutadans. Una democràcia parlamentària. Espanya és una monarquia parlamentària, és a dir, el rei és el cap de l'Estat i representa el nostre país dins i fora d'aquest, però el poder legislatiu li correspon al Parlament. La pràctica democràtica a Espanya. La manera més ordinària de participació democràtica són les eleccions de representants polítics, en les que els residents espanyols majors de 18 anys tenen dret a participar-hi. La divisió de poders. El poder legislatiu. Li correspon al Parlament, amb el nom de Corts Generals, les quals estan integrades per dues cambres. Congrés de Diputats, o Cambra Baixa. Representa el poble espanyol, aprova i anul·la les lleis i discuteix i aprova els pressupostos. El Congrés de Diputats es forma per 350 membres que són elegits per votacions dels ciutadans cada 4 anys. Després de la convocatòria de les eleccions, els partits que s'hi presenten han de diputar-se un nombre determinat d'escons. Les províncies es constitueixen en circumscripció electoral amb un dret a un mínim d'un o dos escons proporcionalment a la població. La llei, doncs, reparteix de forma proporcional els 350 escons del Congrés a Espanya. Aquest és un mètode de promig major per assignar els escons en sistemes de representació proporcional per llistes electorals. Aquest mètode es caracteritza per dividir a través de diferents divisors el total de vots obtinguts pels diferents partits produint seqüències decreixents per a cada partit, i així assignar-ne els escons a les mitjanes més altes. No és possible arribar a la proporcionalitat exacta, ja que no és possible assignar un nombre decimal d'escons. Aquest mètode tendeix a afavorir els grans partits, com les circumscripcions petites, ja que els vots que obtenen els partits minoritaris no es tradueixen en escons. També com la barrera electoral, que és un percentatge mínim, en el qual s'ha d'obtenir en una circumscripció per optar a l'assignació de diputats. El Senat o Cambra Alta. És la que revisa les propostes legislatives, després de que aquestes hagin passat per al Congrés de Diputats, tenint dret a modificar-les i vetar-les. Està format per 266 senadors. Per cada comunitat autònoma es designa un senador, sumant-hi un més per cada milió d'habitants. Els senadors s'elegeixen en el mateix dia que els diputats del Congrés, però es trien només 3 noms de cada llista electoral. Per cada província hi ha 4 senadors. A les illes més grans n'hi ha 3 per illa, i a les illes més petites hi ha un senador per illa. El Senat exerceix en concurrència amb el Congrés la representació del poble espanyol, la potestat legislativa, la funció pressupostària i el control de l'acció del govern d'Espanya. Exerceix amb exclusivitat la proposta de 4 magistrats del Tribunal Constitucional i 6 vocals del Consell General del Poder Judicial, així com la potestat d'autorització al govern a intervenir en les comunitats autònomes. Exerceix amb subordinació el poder legislatiu, a l'esmenar o vetar projectes i proposicions del Congrés de Diputats, retornant la proposta a la Cambra Baixa. L'actual president del Senat és Pío García Escudero, del PP. El poder executiu. Es forma per al president i per al Consell de Ministres i s'encarrega d'executar i promulgar decrets, de la política de l'Estat, de l'administració de recursos, de la defensa nacional i de les relacions exteriors. El Congrés de Diputats és qui controla i regula el poder executiu, en nom del poble espanyol. Aquest pot demanar explicacions.
va camino de convertirse en el culebrón político del verano. El ministro del Interior, Jorge Fernández Díaz, se reunió el pasado 29 de julio con Rodrigo Rato en su despacho ministerial. Un encuentro bastante polémico, ya que Rato está siendo investigado por blanqueo de capitales, el caso Bankia y las tarjetas Black, y Díaz es el responsable de la policía y la Guardia Civil. Una reunión que se ha conocido por la prensa y que desde Interior no se ha querido reconocer hasta que la presión de la oposición le ha obligado a reaccionar. Desde el PSOE y Podemos ya han pedido la comparecencia del ministro en el Congreso y su dimisión. Muy impune se ha tenido que sentir este gobierno para hacer una reunión oficial en el Ministerio con el señor Rato. Reitero, si el gobierno se cree que puede reunirse impunemente con el presunto delincuente Rato, es que ha perdido la vergüenza y la decencia. En una circunstancia así, de tal gravedad, el ministro del Interior debería dimitir. Lo digo sabiendo que algunas veces en el Partido Popular, como hemos visto con el ministro Wert, dimitir es sinónimo de unas vacaciones de lujo pagadas en París. Aún así, el ministro del Interior debería dimitir por decencia y por respeto al Estado de Derecho. El ministro ha intentado salir del barro con una nota de prensa aclaratoria que aseguraba que la reunión era personal y no hablaron de la situación judicial de Rato, pero este mismo ha asegurado en el diario El País que en el encuentro se habló de todo. La controversia también ha llegado a las calles. Simplemente por interés público y por beneficios ciudadanos debería haberse abstenido de hacer esa reunión. Mientras logren que devuelva el dinero y que vaya a la cárcel, me parece bien. Si ellos piden, entre grupos políticos, se piden la dimisión por una cosa y por otra, pues yo creo que también. Una polémica que en el propio Partido Popular ya ha levantado voces discordantes. Rajoy no da explicaciones. Alguna cosa más, señoras y señores, muchísimas gracias. Última. Volviendo al tema de Rato, no sé si nos podría... Muchas gracias. Y otros líderes, como Cristina Cifuentes, sí las pide. Finalmente, Jorge Fernández Díaz, el ministro del Interior, ha cedido a la presión y acudirá este mismo viernes al Congreso de los Diputados, a la Comisión de Interior, para dar explicaciones de su encuentro con Rodrigo Rato. Rafa González, Hispan TV, Madrid. I arribar a provocar una moció de censura. En mayo de 1980, el líder del PSOE, don Felipe González, presentó en el Congreso una moción de censura contra don Adolfo Suárez. Por primera vez, se intentaba destituir a un presidente del gobierno por la vía parlamentaria. Acá, el presidente, despeje esas dudas. No viva, señor Suárez. No viva. Exactamente eso es lo que estoy diciendo. Y no viva en las sombras de la Moncloa. Salga a la luz, vea a la gente y despejará alguna de esas brumas que en su cerebro le hace sentirse atacado sin razón. Para que una moción de censura triunfe, tiene que obtener la mayoría absoluta de la Cámara. Ergo, todo dependía de los partidos nacionalistas. Votaron a favor de aquella moción 152 diputados. Todos los del PSOE, todos los del PC, los andalucistas y los diputados de Euskadiko Ezkerra, UPC y Esquerra Republicana. En contra, todos los diputados de UCD y solo ellos. Alianza Popular y Convergencia y Unión se abstuvieron, mientras que los del PNV ni siquiera asistieron a la votación. Fueron esas abstenciones y ausencias las que salvaron al señor Suárez de ser derribado. Pero el análisis de toda la prensa es que el gobierno Suárez estaba cada vez más solo. Que retira la confiança al govern o, contràriament, el president del govern pot provocar una moció de confiança. El presidente de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha anunciado hoy que Cataluña estará preparada para desconectarse de España en julio del año que viene y ha adelantado que convocará un referéndum sobre la independencia en septiembre de 2017. En la apertura del debate de la cuestión de confianza en el Parlamento, antes de que mañana el Pleno le otorgue previsiblemente su aval con los votos de Junts pel Sí y la CUP, Puigdemont ha rediseñado la hoja de ruta para culminar el proceso hacia la independencia, retomando la idea del referéndum. Aunque el plan inicial de Junts pel Sí pasaba por la convocatoria de unas elecciones constituyentes a mediados de 2017, Puigdemont ha ofrecido ahora otra alternativa. La resolució de la demanda catalana es farà, per tant, d'aquesta manera. O referèndum o referèndum. Ho repeteixo. O referèndum o referèndum.
Entre junio y julio del año que viene, Junts pel Sí y la CUP prevén aprobar las llamadas leyes de desconexión para dotar a Cataluña de una hacienda propia, una seguridad social catalana y un nuevo ordenamiento jurídico que deje atrás el marco legal español. Sería bajo esta eventual legalidad catalana que, si el Estado no lo autoriza, Puigdemont convocaría un referéndum para la segunda quincena del mes de septiembre. El anuncio se ha encontrado con la oposición frontal de Ciutadans, PSC y el Partido Popular, que consideran que Puigdemont mantiene la línea de confrontación con el Estado. De las formaciones no independentistas, tan solo Catalunya Sí que es Pot ha destacado que se haya recuperado la vía del referéndum pactado, una posibilidad no obstante que no cuenta con defensores en los partidos mayoritarios en España. Que comporta unes noves eleccions o la dissolució de les Corts. Actualment el president del govern és Mariano Rajoy i Soraya Sáenz com a vicepresidenta, seguits de 12 ministres com el ministre d'Educació Íñigo Méndez, la ministra de Sanitat Dolors Montserrat i el ministre de Justícia Rafael Català, entre d'altres. El Consell de l'Estat és el suprem òrgan consultiu del govern d'Espanya i actualment és composta per el seu president José Manuel Romay Beccaria. 8 consellers permanents, 11 nats, 9 electes i altres funcions com serveis administratius i econòmics de l'òrgan. El Poder Judicial. El màxim òrgan del govern judicial és el Consell General del Poder Judicial, CGPJ. És un òrgan constitucional, col·legiat i autònom, en els que els seus jutges i juristes són reconeguts i s'encarreguen de jutjar i fer executar el que s'ha jutjat. És format per el president i el Tribunal Suprem i 20 membres més, anomenats vocals. Aquesta té sede a Madrid i jurisdicció en tot el territori nacional. Constitueix el Tribunal Superior en totes les ordres, excepte en garanties i drets constitucionals, dels que s'encarrega el Tribunal Constitucional. El Ministeri de Justícia s'encarrega de gestionar els recursos materials i personals del sistema judicial. El defensor del poble. És la persona designada per les Corts Generals per defensar i protegir els drets fonamentals dels ciutadans davant l'administració. El seu nombrament té que ser aprovat pel Congrés i el Senat. L'actual defensor del poble és Soledad Becerril Bustamante. L'organització territorial de l'Estat espanyol. L'Estat s'organitza en comunitats autònomes, les quals poden dividir-se en comarques, províncies i municipis. Cada entitat té autonomia per poder gestionar els seus interessos, feina de les Corts Generals, que especifiquen les competències de cada entitat per mitjà d'estatuts. Les comunitats autònomes. Des de 1978, Espanya es considera un estat unitari, fet que li permet tenir un principi d'autonomia. Els estatuts d'autonomia. El 1979, Espanya es va dividir en 17 comunitats autònomes i el 1995, Ceuta i Melilla es van declarar ciutats autònomes sense poder executiu. Cada comunitat es governa per un estatut d'autonomia, en el que queden fixades les seves característiques, com la delimitació territorial. També les característiques del Parlament, del Govern i de l'administració pública, juntament amb les seves competències i la procedència del seu finançament. Els parlaments cedeixen una part de la seva sobirania a les comunitats autònomes expressades per una sèrie de competències transferides, les quals s'extenen en unes competències plenes, per exemple, l'organització d'institucions d'autogovern, la sanitat i l'educació, i en unes competències compartides amb l'Estat, per exemple, l'administració de justícia, la legislació laboral i la gestió d'infraestructures viàries. Les institucions autonòmiques estan integrades per al Parlament, on s'aproven les lleis i els pressupostos, per al president autonòmic, que representa la comunitat autònoma i forma i dirigeix el govern, per al govern, que executa i fa complir les lleis, i per al Tribunal Superior de Justícia, que és l'òrgan més important en la comunitat. El poder local, l'administració municipal i la provincial. Les províncies. La província és la circumscripció electoral de l'Estat. Els habitants de la província són qui voten els diputats i els senadors. La divisió territorial representada per al subdelegat del govern. L'actual subdelegat del govern a Catalunya és Enric Millo. I l'organisme d'administració local amb més importància,
ja que es coopera amb els municipis a través de les diputacions provincials. Els municipis. L'Ajuntament és el seu òrgan de govern i de gestió municipal. Els ciutadans i ciutadanes són qui trien els regidors i aquests elegeixen l'alcalde per votació. Hi ha pobles on tenen pressupostos participatius, on la població determina la distribució total o parcial dels recursos públics. En altres hi ha la presència dels OCM, que són associacions obertes i autogestionades que fan auditories ciutadanes municipals, amb la finalitat de potenciar el control de temes pressupostaris. Les competències dels municipis es refereixen a la prestació de serveis i a la dotació d'equipaments. Els serveis bàsics dels que tots els municipis han de disposar són d'enllumenat públic, de cementiri, recollida de residus domèstics, neteja dels carrers, aigua potable a domicili, clavegueram, accessos als nuclis de població, pavimentació pública, control d'aliments i de begudes. Però com més habitants tingui el municipi, més serveis ha de proporcionar. L'activitat econòmica i material dels municipis la cedeix l'Estat, amb la seva recaptació de tributs i impostos. Alguns municipis, per gaudir de totes les prestacions necessàries, creen agrupacions de varis municipis on aquestes prestacions són compartides, com per exemple la Mancomunitat La Plana, que ajunta varis pobles com Hostalets, Aiguafreda, Taradell, Sant Martí, Tona i més. Altres entitats territorials. Els municipis també poden agrupar-se en mancomunitats i en corporacions metropolitanes. Les illes tenen una administració pròpia. Aragó, Catalunya i Galícia es divideixen en comarques. A les àrees rurals com Galícia i Astúries destaquen les parròquies, entitats territorials inferiors al municipi o consell. Els partits judicials són constituïts per un o més municipis, i el més gran d'aquests es considera el cap del partit judicial, i a la resta de municipis del partit judicial hi ha un jutjat de pau. The Political Organization of Catalonia. After 1714, there had been much strides to recover the institutions of self-government. The Mancomunity in 1914 recovered the Generalitat with the statute in 1932. The restoration of the Generalitat in 1977 and the Statute of 1979 with democracy. The Constitution of 1978 and the Autonomist Statute. In 2003, the Parliament of Catalonia inspired the reformation of the autonomy station for adapt of a new necessities of the moment. The new current state, in 9 August of 2016, defined Catalonia like a nation, increased some competitions of the Generalitat, and established new beginning of finance autonomous. The Spanish court constitution that provocates a number mobilization of citizens like the unhappiness and initiatives of a few political parties. The institution of the self-government, the Generality. The Autonomy Statute is included about the self-government in Catalonia, describes their power and competitions, and establishes their relations with the Spanish Statute. The Generality in Catalonia include the Parliament, the President and Executive Council or Government. The Parliament of legislative function approves the pressupost of the Generality, take control and inspire the politician activities in the government. The President of the Generality is selected by Parliament between their members and nominated by the King and makes the representative and governative functions. Belong key relationship with the other institutions in the state and with the rest of autonomous communities. The Generality are constituted also by Consecutive Council, the Audit and Ombudsman. Territorial Organization of Catalonia. According to the Constitution, Catalan territory are formed by 4 provinces: Barcelona, Tarragona, Lleida and Girona. According to the Autonomous State in 2006, Catalonia organized their own territory, their regions and towns. The regions has their own legality, personality and autonomy to make their politician. Catalonia are integrated by 42 regions. The statute open give possibility to create regions, but the rest are aware the law.
that define and establish. La diversitat i els contrastos territorials. Hi ha diverses desigualtats a diferents parts d'Espanya, i això és un dels problemes més crucials que hi ha a la nostra història. També per al medi físic i l'evolució política perquè sempre ha sigut complexa. Els condicionants del medi físic. La península Ibèrica està situada en un ampli altiplà central, unes grans valls que s'obren al mar, unes serralades que a vegades han sigut unes barreres exteriors. La forma també ha resultat ser una gran diversitat regional des del punt de vista climàtic i edafològic, és a dir, l'estudi sobre la relació del sòl i les plantes. Pel que fa a les condicions del medi natural, s'implanta la població, les infraestructures i les activitats econòmiques. Abans de la revolució industrial, les activitats principals eren l'agricultura i la ramaderia, però els nivells eren escassos. La trilogia mediterrània, la ramaderia extensiva, els conflictes polítics, religiosos i territorials van fer que les persones anessin a les zones de l'interior perquè estaven més protegides, més comunicades i tenien més recursos econòmics. La dualitat centre-perifèria. A la primera meitat del segle XIX, Espanya, per la part econòmica, va canviar encara que no s'industrialitzés de manera plena, com va fer Gran Bretanya, França, entre d'altres. A partir del segon terç del segle es va implantar un règim polític liberal i va afavorir a la burgesia i a l'economia de tipus capitalista, però hi va haver unes notables diferències territorials pel que fa a l'evolució social i econòmica del país. Els territoris del centre de la península s'anaven estancant. L'estructura social no es va diversificar perquè era molt significativa la influència política i el pes econòmic de la noblesa. La burgesia tenia un caràcter agrari i rendista. El teixit era dèbil. Tot això va fer plasmar el predomini a opcions polítiques conservadores. Les zones perifèriques peninsulars de Catalunya i el País Basc es va desenvolupar més gràcies a la indústria tèxtil i de la siderúrgia, cosa que va fer créixer la burgesia industrial urbana. La burgesia manifestava un tarannà polític progressista. Madrid es va unir per al seu desenvolupament econòmic i social i explica per què és la capital i el centre de l'administració de l'Estat. El balanç econòmic i demogràfic. A partir de la segona meitat del segle XIX, la capacitat competitiva en les indústries era més gran i això va afectar els pobles que no estaven modernitzats. La gent va començar a anar-se'n a les ciutats industrialitzades i va ser una fugida de capitals i de persones. El mercat nacional integrat va fer que s'actualitzés el sistema de transport, sobretot el ferrocarril, però no va ser fins a principis del segle XX. Andalusia, les Canàries, Galícia i la Comunitat Valenciana van tenir un gran creixement de la població i davant la situació precària del sector agrari, l'únic que podien fer era migrar. Tot això va seguir fins al segle XX. Durant el primer terç del segle XX, a Espanya hi havia 3 àrees econòmiques. Els pols d'industrialització situat a Madrid, Barcelona i Bilbao, també els llocs que estaven al costat de les zones industrialitzades, com Aragó, el nord-oest de Castella i la Comunitat Valenciana, i els espais marginals sense modernitzar, que eren Andalusia, Extremadura, Galícia i Castella, que els habitants intentaven fugir cap a Amèrica. A partir del 1930, el creixement va parar a causa de la crisi mundial, la guerra civil i el primer franquisme autàrquic. El 1959 es va crear el Pla d'Estabilització i l'economia va començar a créixer, però encara va repercutir més l'èxode rural. Això es pot comparar amb que Espanya tenia 8.125 municipis, però per l'èxode rural ara queden 4.995 municipis. Els desequilibris i les desigualtats. Els conflictes territorials latents en la història d'Espanya, com per exemple l'intent d'independència de Catalunya i el País Basc, o les transformacions associades a la industrialització han originat una diferenciació regional. Aquest mercat s'ha fonamentat en la construcció d'una xarxa de comunicacions no equilibrada, també en l'establiment d'un sistema proteccionista. Les diferències entre les regions pobres i les regions riques van anar creixent fins a la meitat de la dècada del 1970, que es va produir un canvi profund a causa de la crisi econòmica mundial i el canvi demogràfic, i també a causa de les transformacions polítiques derivades de la transició democràtica. L'ingrés d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea el 1986 va implicar una política regional dotada d'un finançament procedent de les fonts europees. Els desequilibris territorials, la desigual distribució de la població.
La població espanyola va passar d'uns 30,8 milions d'habitants al 1960 a més de 46,5 al començament del 2016, però amb un comportament molt diferenciat segons les comunitats autònomes. La Comunitat de Madrid, Catalunya, el País Basc, la Comunitat Valenciana, les Illes Balears i les Canàries van presentar un creixement més sostingut. Les primeres zones hi havia una atracció d'immigrants cap al 1980. Després van tornar a recuperar el dinamisme demogràfic, perquè aquestes zones van protagonitzar el creixement econòmic a la primera dècada del segle XXI i van atreure un nombre més gran d'immigrants a la mateixa etapa. Des de la dècada del 1980, la Comunitat Valenciana, les Illes Balears i les Canàries no són zones de migració i han passat a ser àrees beneficiades per al turisme. Les regions de l'interior han presentat un comportament demogràfic negatiu, tot i que des de l'any 2000 les condicions de vida han continuat millorant. La població no ha augmentat d'una manera sensible. La diversitat de la producció agrària. Les característiques de l'estructura i de la població agràries actuals responen al desenvolupament tecnològic i a les necessitats del mercat. El relleu és un condicionant natural molt acusat per a l'agricultura espanyola. Una part d'Espanya està situada per damunt dels 1.000 metres d'altitud. Això comporta a poca producció per al clima i el despoblament. Pel que fa als recursos hídrics, el volum total de l'aigua és d'uns 46 hectòmetres cúbics, amb un superàvit sobre la demanda d'uns 1.000 hectòmetres cúbics, una disponibilitat d'uns 8.000 litres per habitant. Però la part immensa del consum d'aigua correspon al regadiu agrícola. Hi ha profundes desigualtats territorials, perquè algunes regions tenen greus problemes mentre que unes altres no. La productivitat dels espais agraris espanyols té una variabilitat segons les zones. El litoral subatlàntic i una part del Mediterrani i també la Rioja i Jaén són les zones de màxima productivitat i alt valor afegit. Galícia, el litoral cantàbric i algunes zones mediterrànies també presenten una alta productivitat, però el valor afegit no és tan elevat. I a la majoria de les províncies interiors l'agricultura és, sobretot, de secà, amb nivells baixos de productivitat. La desigual activitat industrial i dels serveis. La crisi econòmica mundial de 1973 fins al 1975 va afectar el sector secundari perquè va plantejar transformacions radicals de les pautes de producció, de localització i d'estructura industrial. Va provocar el tancament d'empreses i va generar unes taxes elevades d'atur i considerable reducció dels nivells de renda a Madrid, Catalunya i la cornisa cantàbrica es va frenar els processos de migració. La crisi va començar a difuminar regions industrialitzades i regions desenvolupades a causa del tancament de fàbriques. L'economia postindustrial. L'economia postindustrial es basava en la preponderància del sector terciari, amb una aposta per les noves tecnologies i per centres d'investigació i d'innovació. Els nous factors de desenvolupament prioritaris es basen en l'existència d'una mà d'obra molt qualificada, la disponibilitat d'infraestructures i d'equipaments, l'hegemonia del sector terciari especialitzat, les activitats que impliquen l'ús o desenvolupament de l'alta tecnologia. A Madrid, Catalunya, el País Basc, tot el litoral mediterrani, els dos arxipèlags i una part de la Vall de l'Ebre es mostren com les zones més dinàmiques i que saben aprofitar. L'Espanya més desenvolupada té una diversificació més gran de la productivitat que són els transports, les comunicacions, entre d'altres. L'Espanya menys desenvolupada continua l'especialització en un nombre reduït d'activitats tradicionals i poc productives que són el sector primari, construcció i serveis públics. Polítiques regionals i de cohesió. El desenvolupament de l'etapa postindustrial són les mateixes que concentraven una bona part de l'activitat industrial. També el desenvolupament social, cultural i polític no s'identifiquen exclusiva amb aquestes zones. A partir del segle XVIII, a Espanya es va plantejar projectes de modernització que pretenien vertebrar socialment, territorialment i econòmicament el país, però va fracassar unes quantes vegades. Al segle XX, durant la Segona República, hi va haver un altre intent de modernització, amb una aposta clara per reformar l'administració. Una solució del debat nacionalista
i l'aprovació d'una legislació social adequada per a un país modern, a partir d'un pacte entre la classe mitjana i obrera. Aquests objectius van fracassar per la Guerra Civil i la dictadura franquista. A les dècades del 1960 i 1970 van sorgir unes iniciatives parcials, on es destaca els plans de desenvolupament i el seu objectiu era atraure inversions, sobretot de tipus industrial, fins a les localitats anomenades pols de desenvolupament. Se situava en zones escassament industrialitzades com Andalusia, Castella i Lleó, Galícia i Astúries. Els seus objectius eren tallar i controlar la pujada de preus i dèficit públic, suprimir el model autàrquic intervencionalista i obertura de les inversions internacionals i el comerç mundial, però va tenir poc èxit perquè no es van complir les previsions. El 1983 es va crear la SUR, Zones d'Urgent Reindustrialització, que pretenia diversificar la producció amb l'objectiu de crear ocupacions estables, però els resultats van ser molt baixos del que s'havia previst i va quedar molt centrada a Madrid i Barcelona i van contribuir a reduir l'atur. Les polítiques regionals i de cohesió. Les polítiques regionals són el conjunt d'intervencions públiques encaminades a millorar la distribució territorial de l'activitat econòmica, fomentar el desenvolupament de les regions més endarrerides i reduir les desigualtats entre elles, pel que fa a la renda i l'ocupació. L'administració general de l'Estat s'aplica per mitjà de diversos instruments. El primer, les fonts estructurals europees són instruments financers de la política regional de la Unió Europea. Estan dedicats a ajudar les regions més pobres d'Europa i a integrar les infraestructures europees, especialment en l'àmbit del transport. La segona, les fonts de compensació interterritorial. El seu objectiu és repartir la riquesa entre comunitats autònomes, ja que té com a destí despeses d'inversió. Aquests recursos es distribueixen per les Corts Generals, entre dites comunitats autònomes i províncies. Tot això per corregir els desequilibris econòmics interterritorials i per fer efectiu el principi de solidaritat. La tercera són les ajudes de l'Estat de finalitat regional. Són assistències destinades a les regions financiats per l'Estat. A Catalunya, aquestes ajudes han de complir les condicions següents. La primera, només es poden ajudar a la inversió inicial per ajuts a la inversió inicial a favor d'una nova activitat econòmica per a grans empreses. I la segona, la intensitat d'ajuda màxima permesa és del 10%. Pot augmentar fins a 30% per a petites empreses o fins a 20% per a mitjanes. La quarta és la cooperació local de l'Estat és un adscrit al Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge integrat del mateix nombre de representants de l'Administració de la Generalitat i de les entitats locals de Catalunya. Dos factors essencials que permeten entendre la planificació i l'aplicació de plans i de polítiques de desenvolupament regional són l'Estat d'autonomia i la Comunitat Econòmica Europea a Espanya. La cinquena, el Fons de Compensació Interterritorial. A l'article 158 de la Constitució espanyola s'hi promou la creació d'aquestes fonts, que és una forma de distribució solidària de la riquesa entre comunitats autònomes i s'extreu dels pressupostos de l'Estat. Cada comunitat autònoma decideix quins aspectes pot potenciar com a política de desenvolupament regional a partir dels ingressos que ha rebut d'aquesta font. Efectes de la política regionals. Han incrementat els nivells de renda i d'índex de desenvolupament humà, exponent del nivell de vida i de la superació de situacions d'escàs desenvolupament. Així és com algunes comunitats autònomes han experimentat un ritme de creixement per damunt de la mitjana espanyola. A més, moltes comunitats autònomes s'han dut a terme esdeveniments promocionals d'ampli abast, com ara exposicions universals, fires internacionals i competicions esportives. Aquests fets han provocat impulsant la renovació de les infraestructures i projectar noves iniciatives econòmiques. El finançament de les comunitats autònomes. La configuració de l'estat de les autonomies van determinar la necessitat de crear un sistema de finançament que garantís l'obtenció de recursos. A Espanya hi ha dos models de finançament, el règim foral al País Basc i Navarra, on la recaptació dels impostos estatals dins del territori concertat i el govern autonòmic paga a l'Estat els serveis que aquest conserva en els seus territoris. I el règim comú a la resta de les comunitats, que és totalment al contrari. Els impostos estatals són enviats a l'Estat i aquest retorna a part a cada comunitat. Aquí trobem un estat centralitzat en els ingressos malgrat les aparences de federalisme fiscal. El 2009 es va crear un nou model de finançament entre el govern
i les comunitats autònomes, que es basa en el següent principi: la igualtat de serveis públics fonamentals, una convergència més gran, un sistema financer més dinàmic i estable i uns recursos adicionals que l'Estat ha d'aportar d'una manera gradual. Señoras y señores, muchas tardes y buenas gracias por su asistencia a esta convocatoria.